Bon dia a tothom. Sí, bon dia a tothom. Iniciem aquestes 22enes jornades de CAPS amb una sessió dedicada a implants coclears en persones adultes, en persones sordes adultes. El cribatge auditiu universal en nadons està generalitzant l'implant coclear en nens de menys de 3 anys i els resultats que s'estan aconseguint jo els qualificaria d'espectaculars. Espectaculars perquè els nivells que s'estan assolint de discriminació auditiva i de qualitat de la parla són realment elevats i això està facilitant enormement el que és l'adquisició de coneixements i també la integració d'aquests nens implantats en el seu entorn familiar i social. Però aquests implants coclears no són tan sols una bona solució pels nens amb hipacúsia. També ho són per a les persones sordes adultes, tot i que, evidentment, la problemàtica a solucionar i les estratègies a seguir són forçosament diferents. Per parlar d'aquest tema avui tenim dos autèntics experts en la matèria, la senyora Elisenda Roig i el doctor César Orús, que ens parlaran dels diferents aspectes relacionats amb aquesta nova situació dels implants en persones adultes. Començarà la primera intervenció el doctor Orús, que és, si em deixo alguna cosa, director de la secció d'otologia i otoneurologia de l'Hospital de Sant Pau, professor d'otorrinolaringologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i director del programa d'implants coclears també de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona. Doctor Orús. Bé, bon dia. D'alguna forma m'adhereixo una mica al sentiment de la taula. La situació és complexa, però m'agafo potser la part més positiva que ha donat el vostre president, que això amb el motor no podem parar. Jo dilluns tindré pacients, l'Elisenda tindrà rehabilitacions i evidentment la situació això no ens superarà. I a més vull donar, dins de la gravetat de la situació, un missatge que venia a parlar d'implants, sempre venia a parlar d'alegria, venia a parlar de solucions brillants i que per tant, malgrat el context sigui el que és, trist i complicat, el que és la rehabilitació auditiva té un futur espectacular. I això és una part que sí que vosaltres, com una associació dedicada a les persones sordes, heu de viure de forma molt positiva. Vull agrair-vos a tots vosaltres la presència aquí aquest dissabte. Vull agrair a l'associació CAPS l'esforç que fa i que m'hagi convidat per segona vegada en poc temps a parlar d'implants coclears, que és el tema que parlem més al servei, al que em dedico jo més. I voldria centrar-me, ho ha comentat el vostre vicepresident, la xerrada que vam fer fa 2 mesos ens vam centrar en els nens, d'acord? Però evidentment amb els adults l'ajuda o la necessitat és la mateixa. Evidentment tothom té dret a la comunicació. És cert que l'implant, la sordesa amb nadons té un cost extra, que és el desenvolupament del llenguatge. Els adults poslocutius ja han parlat, ja tenen la via auditiva desenvolupada, però evidentment quedar-te aïllat del món sonor de la comunicació, de parlar amb els teus propers, és un gran hàndicap i és una gran limitació. Dels molts temes que jo podia parlar, perquè n'hi ha moltíssims, sobre tècnica quirúrgica, sobre tipus d'implants, m'he centrat en un que potser no sembla interessant, que és quan hem de posar un implant coclear, perquè aquí hi ha molts usuaris, si ho coneixeu, però és que el tema ha canviat tant en els darrers 30 anys que penso que val la pena que fem un recorregut històric, com va començar. Us parlaré també una miqueta, avui en dia a l'Hospital de Sant Pau, aquí decidim implantar, estem parlant d'adults poslocutius, és a dir que la sordesa pregona ha esdevingut després dels 4 o 5 anys, d'acord? I us parlaré d'un tema que no sé si, quan m'ho plantejava, si tenia sentit o no, però us vull transmetre perquè el món de l'implant coclear s'ha revolucionat tant que avui en dia estem aplicant els implants coclears en pacients que tenen un hàndicap auditiu molt diferent al que fèiem fa 30 anys. Són les indicacions emergents, són indicacions que encara no tenim clar ni prou experiència per saber exactament on arribarem, però el perfil de l'implant coclear ha canviat totalment i això és una mica el missatge que jo us volia transmetre. Parlem d'història, no? Per saber on estem hem de mirar enrere i hem de veure on estàvem. Jo us poso 4 dates que em semblen molt significatives i que són gent que si avui estic aquí i podem parlar d'això ja és gràcies al seu esforç. Ens hem de ficar a principi del segle XIX, quan la primera persona, aquest italià, l'Alessandro Volta, va intuir que estimular l'orella amb una persona que seria sorda amb estímuls elèctrics, ho feia d'una forma, evidentment, al segle XIX molt primitiva, podia ser una manera que el pacient hi sentís o tingués sensació auditiva. Aquest va ser el primer en posar la idea.
Si estimulem la via auditiva, potser aconseguirem que el pacient hi senti, perquè el cervell, com tots sabeu, només té un llenguatge, que és el llenguatge elèctric. La vista, la retina, el que fa és canviar estímuls visuals amb energia elèctrica, l'orella codifica el soroll amb energia elèctrica, el tacte, tot és energia elèctrica, i ell va pensar que si estimulàvem aquesta part podríem tenir-ho. Aquesta idea va quedar aquí en impàs, però va ser el primer en aixecar la mà. I veieu, ens hem d'esperar 150 anys per tenir el que va ser el primordi del primer implant coclear. El mèrit el tenen dos metges francesos, el doctor Dujorno i Eiries, que van ser els primers que ja no van deixar de teoria, sinó que amb un pacient sord, completament sord, de 50 anys, li van posar un fil de coure, no com ara escapem, un fil de coure dins de la còclea. També s'ha d'agrair una part important a la gent que es va sotmetre a això, perquè evidentment era un experiment, però que tot això ha portat on estem, i l'esforç i el creixement no només ve de part dels mitjans de la tecnologia, ve de part de vosaltres, de la gent que en situacions no clares accepta implantar-se i que ens permet en aquest moment tenir clares les coses, i és una part que vosaltres heu de reconèixer. Doncs aquest bon senyor, amb 50 anys, li van posar a la meitat del segle passat una electroda de coure i va començar a tenir sensacions auditives. Això és la primera vegada que podem dir que és a l'esbós de l'implant coclear. L'implant coclear no és més una eina, una oïda biònica, que el que fa és que transforma tots els sons amb estímuls elèctrics que els envia al nervi auditiu. És una còclea biònica. Això, evidentment, era una forma molt artesanal i vam passar als Estats Units, el doctor William House, un eminent otòleg, que va ser el primer en fer el primer implant coclear una miqueta ja no de tecnologia casolana, sinó de tecnologia certa. El que passa que era un implant que tenia un únic canal, i evidentment la sensació auditiva, la discriminació del llenguatge no era bona, però va demostrar que funcionava, que si tu posaves un estímul elèctric a la còclea, tu podies tenir una sensació auditiva. I el següent pas ens anem al 78, per tant, estem parlant ja de 40 anys, ens hem d'anar a Austràlia, on el professor Graham Clark és el primer que posa els implants actuals. És el creador de l'era moderna dels implants coclears, creant els implants multicanal que tant bon resultat ens han donat. Us voldria dir que en aquests 40 anys les coses s'han disparat d'una forma increïble. El món de la implantació està creixent amb molta força i fonamentalment perquè estem veient que els resultats, que aquestes persones que es van implantar fa 40 anys van bé, i això ens ha donat, o ha sigut el motor que genera canvis. Canvis en la tecnologia, canvis mèdics, hem après els metges, quants factors pronòstics, hem après que és la importància de la implantació precoç, i a més estem millorant tècnicament amb el que és el repte actual de l'implant coclear, que és aconseguir introduir una electroda dins de la còclea i que el pacient no perdi les seves restes. Això, que fa 15 anys semblava una quimera, ara a més del 50-60% dels casos estem aconseguint que aquesta electroda no distorsioni el normal funcionament de la còclea. I això, evidentment, quan ho tinguem per cert, serà el punt que farà que es dispari absolutament les indicacions d'implant coclears. Això és la història, però això s'ha de veure en imatges. Aquest és el primer implant coclear que vam posar al servei, era el famós Innerate, veieu? Era un implant que ja no anava sota la pell, anava perforant la pell, donava moltíssims problemes, tenia, mireu quines electrodes amb unes boletes molt rupreste, mireu el catxarro que tenia per fer-ho sentir. Aquí hi ha persones a les sales que han tingut la sort o la desgràcia de provar-ho, però que ens van ajudar a saber que això funcionava, i avui en dia hem passat això. Implants amb 2 electrodes, tecnologia, comunicació, es poden mullar, ja no cal que sigui BTE, comandament a distància. Tot això ha sigut un esforç absolutament de la tècnica, però evidentment recolzat pels metges i recolzat per tots vosaltres, i s'han de reconèixer que en situacions que no eren clares veu acceptar els riscs d'implantar-vos i que hem tingut la sort que això ha funcionat. D'acord? Però avui vull anar a la part actual. Avui en dia, si tu vens al nostre hospital, quan decidim que t'has d'implantar? Perquè això és una decisió que des del punt de vista de la persona és molt important. Els que neixen avui es beneficien dels premis. El nen que neix avui amb sordesa prelocutiva no decideix ningú, ho tenim clar. Però el pacient que ha sigut un prelocutiu i que ara s'ha d'implantar, o el pacient que esdevé sord mica en mica i que més o menys es defensa amb l'audiòfon, li costa molt travessar aquesta frontera i és de passar de l'audífon, que tu ets absolutament autònom, a posar-te un implant coclear, que significa que dependràs de l'hospital, que has de fer visites, que t'hauran d'operar. És un punt clau. Llavors us voldria dir avui en dia on està aquest tall de passar de l'audífon a l'implant coclear, i us parlaré 2 paraules d'emergent perquè veieu que el tema ha canviat absolutament diferent, el perfil de pacient amb el qual se li pot plantejar un implant coclear. Us poso aquesta diapositiva
que marca una miqueta l'era dels últims 40 anys. Això són els criteris que feia servir l'Acadèmia Americana, i penseu que el 85, no estem parlant, tots havíem nascut, la majoria d'aquí, només s'implantaven pacients adults, no s'implantaven nens, el 85, que tinguessin una sordesa pregona, és a dir, pràcticament absoluta, i que no tinguessin cap funcionalitat. És a dir, el sordo, com deia la cançó, com una tàpia. Per què? Perquè amb aquests no tenies res a perdre, només podien guanyar. Com això va funcionar, fixeu-vos, només 5 anys després ja s'inclouen els nens. Sabeu que va haver una forta controvèrsia viscuda amb els nens, perquè amb els nens s'ha de ser molt més prudent, perquè el que pren la decisió són els pares, no la pren el nen, i evidentment posar en una tècnica que no tens la certesa absoluta que funciona el teu fill és una decisió complexa, va haver controvèrsia, però avui en dia, gràcies a aquest esforç, i repeteixo, això sabem que funciona. Penseu que eren també pacients molt sords, no tenien res a perdre, només a guanyar, i res, 8 anys després comencem a rebaixar l'edat dels 24 als 18 mesos i s'accepta una cosa important. Com ja sabíem aquí que l'implant coclear funcionava, acceptàvem implantar orelles que no estaven sordes del tot, que tenien una funcionalitat molt pobra, però tenien funcionalitat. I aquesta és la línia que estem seguint actualment, perquè avui en dia estem implantant nens, ara parlem de 12 mesos, es pot implantar més jovenets, més petits. Bàsicament el moment d'implantar és quan tens la certesa absoluta que el nen és sord i no funciona, i sabeu que el diagnòstic de la sordesa amb un nen petit no és una prova, no és un dia vas a l'hospital i ho sé, és un procés, sobretot quan el nen és molt petit, però als 3, 4, 5 mesos podem tenir certesa que aquell nen no hi sent. També és cert que sotmetre una cirurgia d'aquest tipus a un nen de 3 o 4 mesos és molt complexa i per això nosaltres a la nostra política ens esperem als 10-12 anys. No estem obsessionats amb operar un nen de 9 o de 8, perquè això tampoc demostra que 2 mesos canviïn el pronòstic de l'implant, en canvi en 2 mesos un nen ha guanyat 300 grams, tens més pacient. I aquesta és una miqueta la idea, que des que hem començat amb els últims 40 anys hem passat de pacients amb una sordesa absolutament completa a pacients que tenen restes, i cada cop més restes, perquè cada cop l'implant funciona millor. Cada cop aquesta línia entre audífon i implant s'està posant més exigent perquè sabem que amb l'implant funcionarà millor. Us parlaré de les situacions actuals, com us deia, les actuals i una miqueta de sistemes emergents, sistemes híbrids, asimètriques, unilaterals. Aquí faré una pinzellada perquè vull deixar el missatge clar. Això és futur o actualitat, debat mèdic, això és realitat i m'insistiré més en aquesta part. Això és una mica tècnica, però jo el que veig és que cada cop en sabeu més. El pacient abans no tenia accés a la informació i avui en dia tothom té internet, tothom es connecta a tot arreu i a vegades et fan preguntes que dius, saps de què està parlant, no? I a més aquestes jornades ajuden per això. Quan avui en dia considerem que un implant coclear s'ha de posar en un adult postlocutiu? Estem parlant d'adults postlocutius. Primer, ha de tenir una sordesa del nervi, sabeu que és un problema nervial, si és transmissiu no cal, postlocutiva i, quedeu-vos amb aquesta data, bilateral. Avui en dia estem en el problema de ser bilateral. I el llindar, fixeu-vos que fa 30 anys d'estar aquí, l'estem pujant fins als 70 decibels, d'acord? En aquesta situació hi ha pacients que van bé amb audífons i altres que no. Què ens ho marca? Tota una sèrie de proves. Per saber que l'audífon no va bé, primer punt, l'audífon ha de ser correcte. De vegades ens venen a consulta pacients amb pèrdues de severes a profunes que porten audífons intracanaviculars petits. I el problema no és l'audífon, el problema és que no és el que et toca. Llavors has de fer un bon audífon, potent i digital. L'has d'haver provat 3 o 4 mesos i quan li fem la prova amb els audífons hem de veure que aquesta curva, que estava als 70, no puja més dels 50. Perquè us fiqueu una mica en referència, jo ara estaré parlant sobre uns 60 decibels. D'acord? Si tu et quedes a 50 és que no m'estaries ni sentint, evidentment necessites ajuda. I l'altra part molt important, i aquí insistiré moltíssim, és que l'implant coclear no només se li demana que sentis soroll, que sentis quan toca el timbre, quan sona el telèfon, quan et criden, quan vas pel carrer. L'implant coclear o l'audició, el que voleu els pacients i volem donar als metges és discriminació del llenguatge. La comunicació en el segle XXI és bàsica i evidentment si sents sorolls però no entens el que et diuen segueixes tenint un problema. Per tant, un dels llindars que ens marquem molt, a banda que això és discutible, això són xifres negociables, és veure quan entén el llenguatge. Hi ha un test que es parla en paraules bisíl·labes, que s'assemblen casa, cata, quan perds més del 50%, considerem que en aquest moment tu ja ets candidat a un implant, perquè tenim no la certesa, però pràcticament la seguretat molt alta de que si posem un implant el rendiment que tindrà serà millor que l'audiòfon. Això és la primera part, però necessiten més criteris. Evidentment,
has de tenir espai per posar l'implant i has de tenir un nervi. Això habitualment passa amb totes les persones. És inhabitual que l'anatomia sigui una contraindicació i a més avui en dia tenim capacitats quirúrgiques per pacients amb obliteracions, amb problemes anatòmics importants posar-se l'implant. És molt rar avui que no puguis implantar, només són les grans agenèsies de còclea o pacients amb meningitis que la còclea ha quedat obliterada i no tenim espai. És molt rar no poder posar-lo, però a tots aquests pacients els fem un TAC i una ressonància, i us explicaré per què la ressonància, perquè abans no es feia, ara es fa sistemàticament. Un factor que no depèn de nosaltres i un factor que té dues parts. Una que es dona per suposada, que és la motivació. Evidentment, no tothom té el mateix esperit, no tothom està al mateix entorn, i l'implant coclear suposa un canvi radical en la teva quotidianitat, depèn de l'hospital, i has de tenir ganes de ficar-te això, i has de tenir sentit. Això cada vegada és menys factor perquè tothom està motivat. Hi ha un factor que no m'agrada com a metge posar-lo, però és una realitat. La Seguretat Social catalana et paga l'audiòfon, et paga l'implant, però el manteniment és teu. I això és com si et regalen un Ferrari. Quan hagis d'anar a la revisió t'entraràs a acabar canviant les rodes. El preu aproximat, i nosaltres ho expliquem, no per coercionar ningú, sinó perquè s'hi fiqui, no és un cost alt, però està calculat entre les piles, l'assegurança, el manteniment, sobre uns 700 euros anuals, perquè a vegades ens trobem la relació que hi ha gent que no pot arreglar el Ferrari. I és una situació complicada. Per tant, un ha de ser conscient que quan es posa un implant, ara per ara, amb el nostre sistema sanitari, això requerirà d'un esforç econòmic per part de la persona afecta. Això s'ha de tenir en compte. I evidentment has d'estar en un entorn educacional que gràcies a Déu al nostre país, a Catalunya, això es dona per suposat, i l'accés a la logopèdia i a l'accés educacional és senzill, i a més societats com les vostres, associacions com les vostres faciliten que això sigui així. Ha de tenir un estat psicològic estable, això es dona la major part de casos, i per últim, i això és el missatge que vaig donar la primera vegada, no cal, perquè això, la part més fàcil, i jo com a cirurgià us dic, d'un implant coclear és posar-lo. Nosaltres estem posant l'implant en menys d'una hora, i se'n van a casa el dia següent. El que ve després és el problema. Les visites, el que es parlarà a l'agenda, la rehabilitació, i tot això s'ha de fer amb una unitat d'implant. No val, me'n vaig a una clínica, em posa un implant i ja està. Necessito tot un suport, un recolzament logopèdic important, un recolzament de programació important. Per tant, has de vigilar molt on t'implantes perquè això et donarà un servei important de tot això. Volia incidir només en un factor, que és la radiologia, perquè veieu com han canviat una miqueta les coses. Això és una radiologia actual, perquè ens entenguem, això és un tall axial, és evident, com si talléssim el cap com si fos un meló i el miréssim des de dalt. Aquí es tindria l'orella, aquí està el tronc cerebral, i veieu aquesta part negra? Això és el cargol, que podem diferenciar fins i tot les voltes que tenen una rampa timpànica, una rampa vestibular, i veiem que hi ha nervi, i si aquest nervi el talléssim com un fuet, ens trobaríem que hi ha 4 nervis, el que mou la cara, el de l'equilibri i el nervi coclear. Avui en dia podem mesurar el nervi coclear i hi ha una relació clara amb el diàmetre del nervi coclear i el funcionament. Com més gruixut vol dir que porta més cables i que funcionarà més bé. I això ens serveix perquè a aquells pacients que per patologies això és més primet, els expliquem que cada pacient és individual i perquè tu hagis anat a una associació i hagis vist un plantat que va excel·lent no significa que tu vagis al mateix nivell. Cada persona és diferent. Sí que hi ha grups, evidentment, però cada persona ha de tenir clar que quan ens reunim al comitè i li plantegem l'implant, que les seves peculiaritats, la seva història condicionarà el resultat de l'implant. D'acord? Us poso un exemple. Una nena de 5 anys amb una sordesa bilateral, que podíem implantar a la dreta o a l'esquerra, com fa 20 anys no es demanaven la ressonància. Fixeu-vos, aquesta és l'orella normal, el nervi, en canvi aquí no hi ha senyal i el més important, quan tallem el nervi només té el nervi facial. Si haguéssim implantat aquesta orella, fracàs absolut. I això ha passat no només a nosaltres, ha passat a tothom, dient que la nena no l'aprèn, que hi ha altres dificultats i el problema és que no tenia nervi. Nosaltres apliquem la ressonància de fa 25 anys, però al principi, quan no teníem aquesta capacitat, teníem casos que no evolucionàvem, que ens començàvem a pensar que hem fet malament i el problema era tan senzill com que no tenia nervi. Això us ho explico no per generar por, sinó perquè això està superat. Avui en dia a tothom se li fa una ressonància. Per tant, aquí li posem, quan ens fem a la consulta un pacient que porta un audífon i li plantegem implantar, quan la sordesa està d'aquí cap a baix, i quan mesurem l'audífon i no dona un benefici suficient, i recordeu que el benefici suficient cada cop és més exigent, cada cop li demanem més a l'audífon perquè l'implant va millor,
que tingui una anatomia que funcioni i que estigui motivat. Amb aquests 4 criteris podem garantir, entre cometes, que la implantació anirà bé. I en medicina ja sabeu que sempre hi ha els casos en 2 aspectes, el que pensava que aniria bé i no va tan bé, i el que pensava que aniria malament i al final anava millor. Nosaltres sempre explico que estem tractant un cos humà en el qual no coneixem totes les variables ni tenim domini de totes les variables. Per tant, sempre hi ha un risc i és per això que el pacient se li ha d'explicar molt bé i s'hi ha de decidir. Però en general, amb aquest perfil, podem garantir això. I què és això? Això és un treball que vam fer ara fa 4 o 5 anys. Aquest era el perfil audiomètric dels nostres pacients. Fixeu-vos que a partir de la freqüència estaven a 116 decibels. 116 decibels és una barbaritat de soroll, no sentien. I aquest és el perfil que tenien tots aquests pacients després de la implantació. És a dir, guanyaven, en els seus casos, 95 decibels. Però heu de tenir clar que això l'únic que està dient és que guanyaven soroll, que està molt bé. Una pacient que estava absolutament aïllada sentia de tot. Però el que ja us explicava abans, el fet de tenir una audiometria tonal molt bona no implica que tinguis una discriminació, que en el fons és el que volem. Tu no vols sentir, tu no et és igual, no et és igual, però no té la importància sentir que passa un avió com no poder sentir el teu fill que t'està parlant. Evidentment, el llenguatge és el que marca el premi, és el que marca la satisfacció del resultat. I de què depèn? Nosaltres, mira, s'ha descuidat una miqueta, la discriminació depèn de 2 factors que ara coneixem. Un és la causa que t'ha fet que has esdevingut sord. No totes les malalties afecten per igual a la còclea, i l'autosclerosis, les infeccions o algun tipus de Meniere tenen una població de neurones més riques que unes altres malalties. Les meningitis, per exemple, són molt agressives i, per tant, és el que us deia abans, no és el mateix implantar un pacient que té autosclerosis que un pacient que ha tingut una meningitis. El resultat no serà igual de bo, en termes generals. I un altre factor que sí que depèn de nosaltres, que és el temps de deprivació auditiva. Això tenia molt sentit parlar fa 20 anys perquè no es coneixia, avui en dia la gent està molt sensible, però encara ens arriben persones que van perdre l'orella fa 40 anys, que han anat tirant amb l'altra i aquesta està baixant. I quan baixes, la decisió nostra és què li posem a l'orella que està forta de 40 anys o ens esperem aquesta que perdi. Aquesta és una decisió complicada. Per això vam fer un estudi que marcàvem que a més temps de privació auditiva, entenent com a privació que no arriba cap estímul a l'orella, pitjor rendiment. I vam tenir un resultat que ens van sorprendre. Nosaltres pensàvem que la privació auditiva tenia molt pes i que 5 o 6 anys sense sentir l'implant no aniria tan bé, i us poso una miqueta aquesta gràfica. El que ho marco és els anys de deprivació i els resultats que fa l'Hisenda quan es valora, i vam veure que fins als 25 anys, gent que portava 20 anys sord, quan li posaven l'implant, tenien un rendiment auditiu bo. Els hi costava més, i amb això insistirà molt l'Hisenda, però al final arribàvem al port del llenguatge, una discriminació de llenguatge tan semblant com els que s'havien quedat sords de fa 10 anys. Treballant més, el resultat no és més immediat. Hi ha gent que es desespera perquè als 8 mesos no et comprèn el llenguatge. Hi ha persones que necessiten 2 anys o 3 anys per arribar a assolir un bon rendiment de l'implant. Per tant, el que vam aprendre és que el temps de deprivació en postlocutius pot ser molt llarg per la senzilla raó que quan tu has sentit, la teva via està desenvolupada, les teves neurones de l'àrea cortical estan ben connectades i quan tu poses l'implant estàs revifant una carretera que ja estava feta, estàs traient la pols, estàs traient la runa, estàs traient l'òxid, però la carretera està feta i que la xifra que ens planteja el rendiment estaria al voltant dels 20-25 anys, però que tot això no té una implicació, és a dir, un pacient que ens ve a la consulta i porta 40 anys sord bilateral no és una contraindicació d'implant. I hem d'explicar que no es compari el que es va implantar fa 5, però anirà millor. I ara ho parlàvem amb el vostre vicepresident, que al final la conclusió que tenim és que quan hi ha una sordesa profunda, l'implant va millor que l'audífon. El que passa que el premi depèn de la teva orella. I això és el missatge. Hi ha gent que està esperant les noves tecnologies, perquè tot avança molt ràpid, l'orella es deteriora. De vegades l'actitud de no fer res perquè d'aquí 10 anys vindrà alguna cosa, igual sí, té un cost. Vull dir que a l'hora de fer la decisió de si m'implanto ara o m'espero, tenim en compte que l'espera, si són 1 o 2 anys no passa res, però si esperes molt i no canvia i no arriba, això tindrà un pes amb el rendiment del teu implant. I el que hem après de xifres, i així us presento el cas més espectacular, és aquesta senyora que parla de 40 anys, que al final, quan està a la consulta, veu si la cosa ha funcionat o no, no per les gràfiques, el que te passa a la Hisenda, sinó perquè t'arriben somrient després d'un any d'implantació una persona que portava 40 anys sorda, que era la coneguda per la sorda del barri, una senyora de Badalona, i que estava encantada perquè havia tornat a reprendre les seves activitats quotidianes. Per tant,
El missatge és que la deprivació té un preu, no té el preu que té amb els nens, evidentment un nen que neix sord si l'implentem als 40 anys no anirà bé. No et dic que no es pugui implantar, però no li pots prometre un rendiment, és com comprar-te un Ferrari per anar a buscar el pa. Si vols un Ferrari és per ficar-me a l'autopista i arribar a França en 10 minuts. Doncs això és una miqueta el mateix. I l'altre missatge que vull donar, i no li vull trepitjar la presentació de l'Elisenda, és que tot això, tot aquest premi no cau del cel. El rendiment de l'implant és una feina. Hem de posar deures i és molt important, i això ens parlarà ella, se m'ha amputat de la diapositiva, però la idea és que has de treballar abans i després, i com més treballes, com passa tota la vida, com més t'hi esforces, millor rendiment tens. Tenint en compte que cada pacient, cada orella és diferent. Per tant, no et comparis amb els altres, escolta el que et diem i tu has de tenir un pronòstic. I tot i així no tenim certesa. Hi ha pacients que pensem que aniran malament i van millor, i hi ha pacients que pensem que no arriben al rendiment. Però en general, amb el 95% dels casos, les previsions es compleixen. I vull, no sé si em deixes 2 minuts més, de parlar de dues coses diferents. Dues coses diferents són, mira, potser me'n vaig aquesta d'aquí, que és més interessant. Són les sordeses asimètriques. Fixeu, això és de debat actual, no és implantació, a Sant Pau no ho estem fent. Però el perfil de pacient que estem parlant ara ja no és un pacient que té una sordesa bilateral, sinó és un pacient que té una sordesa bilateral a un costat i a l'altre té una sordesa moderada severa que va amb audífon i que es defensa bé. Probablement en aquesta sala hi hagi una persona en aquestes condicions. I el que estem intentant és implantar-li aquesta orella. Ja no és el pacient típic d'implant coclear que quan venen a la primera visita, si no venen acompanyats, és molt difícil la comunicació, són pacients que hi senten. Per què? Perquè ara l'objectiu ja no és només que hi sentin, sinó que hi sentin molt bé. Al llindar, l'objectiu és intentar que s'asservin el més possible a una persona normal. I una segona implantació, el que t'aconsegueix és discriminar amb soroll. Tots els usuaris d'implant tenen una queixa sistemàtica, quan hi ha molt soroll d'implant a l'ambient no hi sento tan bé, i a més quan vaig pel carrer i passa una ambulància o sento un crit, no sé si ve per real o ve per baix i té una implicació amb seguretat. I això és on estem, això és la part bonica, però heu de recordar que una doble implantació, els dobles implantats no senten 2 vegades millor, sinó que senten amb més qualitat i a més, de vegades, el resultat de l'implant a l'orella cofòtica no arriba tant al nivell de l'altra i aquesta simetria fa que hi hagi un abandonament. Per tant, ara estem parlant d'això, però el missatge era que estem canviant moltíssim el perfil del pacient, no estem parlant ja de pacients amb una sordesa profunda que no tenen altre remei que l'implant és una solució brillant, estem pacients que tenen una audició social acceptable però que volen fer un impàs més important i volen guanyar en qualitat, volen tenir estereofonia, volen sentir quan hi ha un ambient sorollós, volen sentir quan parlen més fluixet i això és on estem ara. Malauradament el sistema sanitari no pot assumir, això no està cobert i ja m'agradaria a mi poder posar-li a aquests pacients perquè en aquests moments la situació, i no és una situació que jo vull ser clar, la situació actual catalana és complexa, però la complexitat dels implants coclears ve de fa 10 anys. Tenim dificultats per implantar la gent que té un problema bilateral. Per tant, em sembla una falta de seny implantar gent que només té un problema unilateral quan no podem implantar els bilaterals. Però tot això és una roda que tard o d'hora hi acabarem arribant. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi estat útil. A continuació intervé la senyora Elisenda Roig, que és llicenciada en Filologia Hispànica, logopeda, professora de l'Escola de Patologia del Llenguatge i des del 2001 col·laboradora de l'equip d'implants coclears de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona. Senyora Roig. Moltes gràcies per el vostre oferiment a venir a comentar una mica quina és la feina que fem com a rehabilitadors en el programa d'implants coclears de l'Hospital de Sant Pau. Us parlaré breument de la necessitat de l'entrenament auditiu un cop s'ha instal·lat el processador a l'implant coclear. Per la seva complexitat, l'implant coclear, com us ha dit una mica el doctor Dus, requereix una acurada selecció de candidats, el desig i el consentiment, un desig important i un consentiment per part del pacient. Llavors el procés quirúrgic a través del qual s'instal·la la part interna
a l'orella o a la còclea escollida, i després ja ve la connexió del processador de parla. En aquest punt és quan comença el procés d'adaptació. Me l'he d'acostar? Sí. Entenem per adaptació el procés de doble sentit en què l'implant s'ajusta al pacient, a les característiques del pacient. I per altra banda, el pacient s'ha d'acomodar i s'ha d'acostumar a sentir els sons tal com l'implant els està fent arribar a partir d'aquell moment. En aquest procés hi ha el tècnic encarregat de la programació del processador que haurà d'ajustar aquesta programació al progrés d'aquell pacient. Per altra banda, el pacient a partir d'aquell moment comença a seguir un procés d'entrenament de sentir sorolls d'una altra manera, sons que no havia sentit mai, sons que no es podia imaginar mai que sentiria d'aquella manera. Sí. Llavors, cal rehabilitació? Ens preguntem el per què. Durant molts anys s'han posat els audiòfons i s'ha enviat la gent cap a casa, vostè ja hi sent i ja està, no es fa res més. En canvi, quan posem un implant, és imprescindible tenir en compte que l'audició ha canviat. Hi ha uns canvis qualitatius que són fonamentals i determinants pel que fa a la bona adaptació. En segon lloc, com també comentava el doctor Bruce, hi ha uns factors personals que fan molt diferents els processos de les diferents persones. I en tercer lloc, és un aparell que requereix que li traguem el màxim rendiment. Llavors analitzarem aquests 3 punts i en quant al que serien els canvis en la qualitat auditiva, us volia recordar ràpidament que l'orella humana hi pot sentir a partir de 0 decibels i fins a uns 120 decibels, que és quan comença a sentir dolor. Llavors, en quant a freqüències, podem sentir sons molt greus, de 20 cicles per segon i fins a 20.000. Per sota dels 20 hi hauria els infrasons, per sobre dels 20 hi hauria els ultrasons, i amb un camp més acotat dintre d'aquesta zona hi ha el que s'anomena la zona específica de la parla. La parla humana s'ha desenvolupat amb una zona bastant reduïda dintre d'aquest gran camp auditiu de les persones humanes, i a partir de 20 decibels i fins a uns 75 decibels és la zona d'intensitat és la zona d'intensitat en la que es donen normalment les converses. Els sons més aguts de la parla humana, com per exemple quan pronunciem síl·labes com sí, es donarien a la zona més alta, al voltant de 5.000, màxim 8.000 hertzos. Síl·labes més mitges com la, quan pronunciem això, estem en tons més mitjans, cap al 1.000, i els sons més greus de la parla humana venen a ser mu, síl·labes d'aquest estil. Hem de tenir en compte també que la parla humana es desenvolupa a través de seqüències de paraules i enunciats. Això vol dir que també hem de tenir en compte el factor temporal. El factor temps no és només tons amb intensitats, sinó que això es dona amb un temps. I aleshores és molt important la velocitat en la que es perceben aquestes paraules i aquests enunciats. Per posar una mica una orientació, un estudi que va fer una professora de la Universitat Pompeu Fabra, que es diu Emma Rodero, el 2005, ella va fer un estudi sobre la velocitat òptima
radiofònica, o sigui, dels que parlen a través de la ràdio. I va arribar a la conclusió que la velocitat està entre uns 170 i uns 190 paraules per minut. Anem a veure què passa quan comencem a sentir-hi amb l'implant coclear. L'implant coclear ens permet sentir els sons més fluixos de tots, 0 decibels, o fins i tot a vegades pensem que potser se senten o poden captar sons inferiors al 0. I pot aportar també informació, o sigui, pot proporcionar audició de sons molt forts. El que fa l'implant coclear és restringir aquest camp d'intensitat per protegir sobretot dels sons massa forts i també per poder fer accessibles els sons més fluixets, amb la qual cosa es aconsegueix poder-ho sentir tot en quant a intensitat, però el preu que s'ha de pagar és que al reduir-se el camp es comprimeix i es redueix la capacitat de discriminació. Llavors poden sortir dificultats, per exemple, percebre algunes diferències, com per exemple entre la lletra U i la lletra L. Per exemple, llavors trobem que les persones amb un implant ens poden confondre cel i seu. En quant a la freqüència, l'implant també ens assegura que ens permet que la persona pugui percebre tota la zona, que aquí teniu pintada de color verd, en què es donen els sons de la parla. Potser el que no accedeix és a les zones més greus, però d'entrada fa bona pinta i ens permet sentir-ho tot. De tota manera, igual que ha fet amb la intensitat, aquí també ens comprimeix una mica les zones. Per posar una comparació, podríem comparar amb els colors, que quan es comprimeixen són més difícils de distingir, com veieu en aquest dibuix. Aleshores, he posat al costat dels colors les vocals, per posar un exemple. En posem I, E, E, A, O, O, U. La diferència que hi ha entre aquestes vocals és una diferència, és com una gradació. O sigui, són diferents freqüències, però estan molt a la voreta l'una de l'altra. Hi ha moments que es pot fer imperceptible aquesta diferència. Llavors això ens porta a que es puguin confondre. I podem trobar, per exemple, que la persona implantada ens confongui quan els diem vent i ells han sentit vint, o Anna han sentit ala, o fi i senten sí, per qüestions de manca de distinció entre sons que a nivell de freqüències estan molt a la vora. Aleshores, la persona amb l'implant haurà d'aprendre a notar les diferències més subtils, ja que ha passat a un camp més restringit. L'implant coclear també ha d'estimular les fibres nervioses corresponents a les freqüències naturals de la zona de la còclea i llavors la persona implantada fàcilment pot associar el que sent amb com ho recorda haver sentit abans. Al fons de la còclea és on es detecten els sons més greus, com per exemple M, U, B o N o N. També és al fons de la còclea, també són les freqüències greus, on nosaltres percebem el to de veu, el to fonamental de la veu de la gent. La sonoritat, és a dir, si un so és sonor o és sord, la diferència entre la S sonora i la S sorda, o entre la P i la B. Es pot notar gràcies a les freqüències greus. I així també s'hi troba la nasalitat. El fet de que un so sigui nasal o no és gràcies a que percebem les freqüències greus. A vegades amb l'implant no s'aconsegueixen accedir a les zones aquestes més fondes de la còclea. Per això també és molt important que es puguin preservar les restes. Llavors ens podem trobar que les veus
se sentin com més metàl·liques o més ronques, canvien els tons. Quan manquen freqüències, canvia una mica el color de la veu. L'audició amb l'implant realment passa a ser diferent de l'audició natural, i aleshores és quan això comporta que es requereixi més temps també per comprendre els missatges. De la mateixa manera que potser després suposo que ens comentaran amb els idiomes estrangers les dificultats que poden tenir a les persones que no hi senten amb una oïda natural, hem de pensar que amb l'implant passa una cosa semblant. Passa que quan hi ha dificultat d'audició perquè no arriba tot el que hauria d'arribar, això requereix que es pugui compensar amb més temps. Per això us comentava allò de la velocitat. Molts dels nostres implantats necessiten que se'ls parli més a poc, perquè no poden seguir la velocitat que dèiem abans de la veu radiofònica. No poden seguir les 170 o 190 paraules per minut. Aleshores, si els parlem més a poc, si fem pauses, ells tenen accés, perquè l'estimulació que reben de l'implant té més temps per fer accessible al seu cervell la informació. Aleshores, la correspondència tonal per una banda, la lentitud per una altra, que el camp d'intensitat sigui el màxim d'ampli i que el camp freqüencial sigui el màxim d'ampli faran que hi hagi menys confusió entre els sons o els mots, faran que hi hagi menys dificultat i també faran que hi hagi menys distorsió de les veus. Passem al segon punt que hem anomenat com a raons de pes perquè s'hagi o que valgui la pena fer un entrenament auditiu després de l'implant. Els factors personals. La història auditiva i les característiques personals de cada pacient fan que ens trobem persones molt diverses, amb unes condicions molt diferents i per tant també tindrem uns resultats molt diferents i molt variats. Algunes de les coses ja les ha apuntat el doctor Us, com serien el moment de la pèrdua auditiva. Això són factors determinants de cara al que serà després l'adaptació. Si la pèrdua és abans o després de l'adquisició del llenguatge. Si la pèrdua és sobtada o la pèrdua és progressiva, farà que hi hagi molta varietat en el que seria el rendiment de l'implant. L'altre aspecte seria la durada en anys d'aquesta deprivació auditiva. El tipus de pèrdua, si hi ha restes en alguna zona freqüencial o bé a totes. Si s'han estat estimulades totes les zones freqüencials, tindrem un nervi que estarà preparat o que haurà treballat i que serà consistent per continuar fent de transportador de tots aquests estímuls a totes les freqüències. Si només hi ha hagut restes a una zona freqüencial, és possible que les altres no siguin tan accessibles. Després, la memòria auditiva o l'experiència auditiva prèvia que s'hagi pogut tenir serà fonamental. Les possibilitats de programació que dependran d'aquella persona en aquell moment amb aquell implant, si es poden estimular tots els canals, quins llindars es poden aconseguir fixar, la velocitat de l'estímul més o menys ràpida, la intensitat dels polsos, tot això que dependrà de la programació també farà que després l'estímul arribi d'una manera o d'una altra. Per l'experiència que tenim, un dels factors de bon pronòstic amb l'implant és el nivell d'activitat previ d'aquest nervi auditiu i tota la via fins a l'escorça. Recordem que tota la via
la mateixa tonotopia o la mateixa organització freqüencial que hi ha a la còclea i és també a tota la via fins a l'escorça cerebral. Aleshores, tot això ens fa pensar que és superimportant, és molt important que es facin servir pròtesis auditives mentre hi ha la davallada de l'audició. I és absolutament recomanable que hi hagi un entrenament auditiu abans de l'implant. Un entrenament auditiu que podem considerar natural des del moment en què la persona que comença a tenir pèrdua auditiva es posa en rehabilitació. De la persona en què, des del moment en què es comença a posar un audiòfon, fa un treball i fa una exercitació d'aquesta audició nova. El deteriorament de les fibres nervioses seran la raó per la qual l'implant tingui menys rendiment. Altres factors personals: l'edat de la persona, l'etiologia de la sordesa, si a més hi ha ceguesa, si porta una vida activa, professional, familiar o social, més o menys, l'actitud de la persona, molt important també, de cara al pronòstic i de cara al rendiment, la motivació i les expectatives que siguin adequades, que no s'esperi més ni menys del que pot esperar, que tingui una bona capacitat d'aprenentatge, que això és independent de l'edat, perquè hem vist que persones molt grans, implantats amb més de 80 anys, han tingut capacitat d'aprenentatge i d'adaptació als nous estímuls que rebran, i després el suport de l'entorn. És important també que la família s'impliqui, entengui, l'acompanyi, i aleshores podem fer la rehabilitació tant a l'hospital com ell des del seu domicili, també amb exercicis i que nosaltres li podem proporcionar perquè s'entreni pel seu compte, la qual cosa també ampliem l'entrenament amb més hores setmanals i molt més fàcil per ell. Aquest audiograma que teniu aquí, no us fixeu amb les creuetes, que podrien ser la base de l'audició d'aquella persona, sinó amb la franja que està de color. Indica la zona on es situarà el llindar auditiu amb l'implant. Normalment es poden aconseguir llindars molt bons, però malgrat que sigui un llindar tonal a partir del qual la persona comença a sentir el soroll, hem de tenir clar tot el que hem dit fins ara, de que les condicions han canviat moltíssim. Tot sona molt estrany. S'ha perdut naturalitat. El camp auditiu s'ha comprimit de tal manera que ha baixat molt la discriminació. Les veus moltes vegades són com sorolls o no es poden distingir dels sorolls i tenen uns tons molt diferents. Hi ha menys claredat. Les paraules de vegades pot ser que no siguin tan sols ni intel·ligibles, perquè hi ha molta distorsió. Hem de pensar que aquí estic parlant de tota mena de pacients. Hi haurà el pacient que per les seves condicions personals no podrà entendre paraules i hi haurà pacients que li connectaran el processador i en aquell moment entendrà paraules. Us heu d'imaginar que hi ha uns marges molt grans, no? Pensem que un bon llindar tonal amb l'implant, doncs, no és suficient per entendre la parla i que aleshores cal fer un aprenentatge auditiu perquè el sistema nerviós central interpreti les diferències audibles en quant a intensitat, en quant a freqüència, en quant a durada, en quant a timbre i permeti el màxim d'intel·ligibilitat. Aleshores, aquí és quan el tercer punt que us posava, que volia deixar clar que seria la tercera principal raó, anem cap al màxim rendiment. Hem de treure el màxim rendiment.
Per treure el màxim rendiment és important fer un entrenament. El mínim que s'ha de sentir és aquests sons que s'anomenen sons de Link, que serien els que abarquen les freqüències de la parla. S'han de poder detectar aquests sons, però si a més es pot accedir a notar totes les diferències per mínimes que siguin, podem mirar aquestes dues imatges que vaig trobar molt boniques per il·lustrar que per més que semblin iguals, si te les mires bé n'hi ha una que és millor que l'altra. Llavors amb l'implant nosaltres anem a que ja ens està bé com hi sentim, però si podem millorar, doncs ho intentarem, no? De manera que es fa necessari tornar a acostumar l'orella a sentir els sorolls, els sons ambientals, sobretot les veus i el reconeixement de les paraules i la comprensió dels enunciats. La persona amb l'implant sempre és capaç d'aprendre a notar diferències noves i més subtils. Quan ens plantegem fer un entrenament auditiu, nosaltres acostumem a demanar només l'audició. O sigui, ens posem a fer un pla d'entrenament per reforçar només l'orella. Demanem que el pacient no ens miri la boca, no es fixi en altres estímuls, perquè anem a despertar, a desvetllar unes possibilitats auditives noves. Això no vol dir que en les situacions quotidianes de comunicació no s'hagin de fer servir també tota la resta de possibilitats que tingui al seu abast, sigui lectura labial, sigui llengua de signes, tot ajuda, indicacions, etc. El que sí que quan nosaltres fem l'entrenament anem amb l'objectiu de que la persona arribi al màxim de comunicació, o sigui que la seva comunicació o les seves situacions comunicatives quotidianes siguin al màxim de fàcils. D'acord? Ja estic, dues. Només quan finalitza la rehabilitació, o sigui, per nosaltres és una etapa en la que no es pot ser exigent, que s'ha de fer gradualment i que s'ha d'anar acompanyant en el pacient al seu ritme. Entenem que s'acaba l'entrenament en el moment en què hi ha una estabilitat en el progrés, com nosaltres anem fent valoracions periòdiques, anem valorant i veiem que s'arriba com a un sostre i a partir d'allà no s'avança gaire més, i després que el pacient estigui acomodat a la nova audició. I per acabar, recordar els 3 punts que us deia, de que l'entrenament auditiu es justifica pels canvis que té la qualitat de l'audició amb l'implant, per les característiques i condicions personals de cada persona i que l'objectiu és el màxim rendiment. Gràcies. Hola? Sí. Moltes gràcies, senyora Roig. Bé, tot i que tenim una sessió menys, anem amb retard per no faltar a la tradició de 22 anys. Iniciem el torn de preguntes, que pregaria que fossin curtes i concises per donar el màxim temps o el màxim número de persones la possibilitat d'intervenir. Algú? Miguel? De moment una, Miguel. Només una? No. Vale. Una pregunta pel doctor Orús. Quan has dit els criteris d'implantar, que eren només per sordera postlocutiva, si hi ha algun camí en la sordera prelocutiva? Jo entenc que si prelocutiva hi ha de privació, sobretot els primers anys, que un implant no servia de res. Però una persona prelocutiva que ens han ficat una pròtesi auditiva precoç i estimulació logopèdica totalment aviat, els criteris són els mateixos o canvien? Els 70 decibels? La situació que tu em planteges és la més complexa, que és la d'aquella persona que va tenir una sordesa al naixement, que no va ser una sordesa severa, absoluta, diguéssim, a ras, que té restes auditius, però que ha tingut
la sort de tenir un entorn familiar i personal de que, malgrat aquests petits restos, ha aconseguit estimular la via auditiva. Llavors ens trobem la situació de pacients que han anat amb audífons bilaterals des de la seva infantesa i venen a la consulta i tenen 20, 25 anys, 30, i fins i tot tenim un pacient de 41 anys. Llavors, aquí el que ens marca, evidentment la situació és absolutament diferent. És absolutament diferent perquè tots coneixem, i ho vam parlar fa 2 mesos, la plasticitat, el desenvolupament del cervell té un timing. Arriba un moment en què el cervell, si no li arriba informació, si el PCR no li arriba informació, el cervell és prou hàbil per dir no deixo aquestes neurones parades, les aplico amb altres temes que habitualment és visual. Llavors, les indicacions amb el perfil que tu em presentes és absolutament diferents, perquè són pacients que tenen criteris de sordesa profunda bilateral i són pacients que en tenen menys del 50%. El problema no és les rolades, el problema és on t'arribarem. Hi ha un factor limitant que ja no depèn de l'implant, sinó depèn de l'orella. Una orella que no ha rebut informació, encara que sigui amb estimulació petita durant 40 anys, mai funcionarà, per molt bé que fes l'implant, com una normal. Doncs el pacient prelocutiu adult, el que li expliquem, és que l'implant versus l'audífon sentirà molt bé els sorolls. Li podem garantir pràcticament no sempre una línia tonal com aquesta. Començarà a sentir que quan va pel carrer els semàfors fan sorolls, que els ocells que tenen a les finestres fan soroll, que quan pugi l'escala la porta s'obre, però entendre a nivell de llenguatge serà un suport. La nostra experiència és d'un guany d'un 15 a un 25% i li serveix molt. El pacient està encantat perquè passa de discriminar d'un 5 a un 15, és moltíssim, és triplicar la teva capacitat de discriminació en termes relatius. En termes absoluts és un pacient que discrimina molt poquet. Per això, amb el que parlava l'Elisenda, això és un suport. La comunicació no és només auditiva, sinó és una comunicació on hi ha més factors, i un d'ells la lectura labial. És un suport molt important. Llavors, la nostra experiència és que el pacient prelocutiu adult que ha tingut una bona cura de les seves restes, que té un llenguatge acceptable, pràcticament normal, i que discrimina malament, però que se'n preocupa i que està amb implant, anirà millor. I això té un timing. No és el mateix un prelocutiu als 25 que als 40. La via es va deteriorant. Per dir que hi ha persones que jo entenc personalment perfectament, però com a metge els haig d'advertir que la decisió d'un prelocutiu d'esperar té un cost. No és un problema de 6 mesos, no és un problema d'un any, però no és el mateix als 26 que als 40. La via es deteriora. Sí, l'altra pregunta era que el que has dit del diàmetre del cordó del nervi nuclear té algun valor predictiu en el benefici, en el resultat de l'implant? És ben establert o...? Sortosament, habitualment el nervi, la patologia està a la còclea i el nervi no en pateix. A la còclea teniu dues estructures, les cèl·lules ciliades, que són les que vibren i fan estimular el nervi, i el nervi són neurones. Les sordeses coclears, moltes d'elles tenen malament els cilis, però tenen bé la població de neurones. Per tant, contra més neurones, que cada neurona envia un fil que es diu axó, contra més envien, més gruixut és. Però habitualment, amb el 90% dels pacients que tenen autoesclerosis o que tenen sordeses congènites, el problema està als cilis, no està a la còclea. Per tant, el diàmetre habitualment és semblant. Això ens serveix, per exemple, amb els pacients que han tingut un traumatisme cranioencefàlic o que han tingut una meningitis, en el qual ja pot haver un patiment de les primeres neurones i que l'axó es perdi. I per tant, les connexions siguin més petites i té un valor pronòstic claríssim. Com més prim, pitjor. Hola, buenos días. Quería preguntar, no sé cuál de los dos corresponde a la pregunta. Ustedes han comentado que la rehabilitación con el implante tiene un tiempo a partir del cual la persona ya se adapta a oír con el implante y luego resulta más complicado. La pregunta sería, sabiendo eso, ¿qué podríamos hacer con una persona que ha tenido un mal resultado por una serie de patologías asociadas, en fin, o porque no ha tenido un resultado deseado? A pesar de que haya un tope, ¿hay alguna opción, no lo sé, escuchar música o estimular de alguna manera para conseguir un mejor resultado? Gracias. La pregunta nos afecta a los dos. A ver, en principio, cuando uno habla de implantes cocleares habla de una historia de éxito, pero hay veces en que esto no es así. Tenemos pacientes en que las cosas tenían que ir bien y no han ido tan bien por diversos factores, porque a veces el déficit no solo es auditivo, tiene déficit de otra etiología y que sea difícil.
hay que aceptar en que a veces la situación no es buena. ¿Qué se puede hacer? Insistir en rehabilitación y otra cosa, que es implantarlo al otro lado. Es decir, en casos de mal rendimiento de un implante, implantar el otro lado puede ser un plus para que salga un poquito y mejore. ¿Qué limitación tenemos? Que hoy en día no tenemos esta posibilidad en los hospitales, pero una opción sería implantarle el otro lado. Pero hay que aceptar que hay veces que por diversas circunstancias, ajenas a veces al propio paciente y al propio médico, sino por patología general, el implante no va tan bien. Siempre va mejor que el audífono, pero no va tan bien como otros. Hay un factor. Pero esto es lo menos habitual. Pero hay que aceptar que tenemos pacientes que no van bien y que a veces hay que aceptar que no te puedes pegar contra una pared. Si llevas 5 años haciendo rehabilitación y no mejoras, por hacer 6 no vas a ganar. Pero esto es un poco la excepción, pero pasa. No sé si Elisenda quería añadir algo. No, es simplemente esto, que pensamos que siempre hay posibilidad de que la persona adelante y avance un poquito más en lo que es la discriminación. Pero tenemos que saber también dar por terminado un periodo intensivo inicial, que es el que nosotros pensamos que es donde se dispara. Es importantísimo que se empiece enseguida. Enseguida que se conecta el implante vale la pena empezar a hacer el trabajo, y tiene que ser intensivo porque es durante el primer trimestre o el primer medio año donde se avanza más. Pero es cierto que hay personas que hemos experimentado que se ha alargado la rehabilitación porque se ha visto que más allá del primer año había avance. Cada vez se conseguía mejor, sobre todo cuando se ha insistido en lo que sería mejorar el habla. Lo de la música, yo pienso que es una cuestión que no nos hemos puesto prácticamente nunca en rehabilitarlo. Damos consejos y pautas para que los pacientes por su cuenta se lo trabajen, porque los recursos que tenemos nosotros es poder atender básicamente unas cuantas sesiones. Pero yo creo que si se hace un buen entrenamiento se puede progresar también en este sentido. La darrera pregunta. Me perdona que... Una pregunta. Durante la práctica deportiva del jugador, por ejemplo, en baloncesto, el jugador implantado, ¿qué riesgo debe asumir de cara a un golpe? Explícame un poco, vuestra experiencia, si hay. ¿Cómo podemos aumentar ese tipo de...? No sé si me explico. Bueno, especialmente el básquet, los golpes y los codazos en la cabeza no son raros, ¿no? Tenemos muchos pacientes que tenemos de urgencia con fracturas nasales. Evidentemente el implante es resistente, pero es una estructura metálica que tiene una capacidad de aguante. Entonces, si tú me dices qué haría, pues igual que juegan los pacientes de rugby con protectores, pues ponerte un protector. Está claro que hay una relación entre la intensidad del golpe y la capacidad de lesionarlo. Evidentemente uno no se tiene que limitar su vida porque tenga una sordera profunda y porque lleve un implante, pero ahora por ahora, evidentemente, si te das un golpe potente, la parte interna puede sufrir, y tenemos algún caso que por traumatismo, es más en niños, que sean golpes continuados porque se caen, de cambiarlo. Te digo que ahora los implantes son más pequeños, sobresalen menos, tienen una cubierta de silicona y aguantan bastante. Evidentemente, si le pegas un codazo muy fuerte, puedes llegar a romperlo. Entonces, lo único que te puedo aconsejar es, si no quieres dejar tener problemas, es ponerse un protector que acomode algo como hacen los jugadores de rugby, una especie de casco que te proteja y que el impacto no sea directo. Tony, la última. Hola, buenos días. En el caso de una persona que lleva 2 audífonos y se implanta de un solo lado, la rehabilitación es conveniente hacerla con el audífono también puesto. ¿Cuál sería un poco aquí la mejor manera de hacerlo? A ver, en la rehabilitación el objetivo inicial es rehabilitar el oído implantado hasta unos mínimos. Personas que en el otro oído llevan el audífono, en función también de la ganancia que se pueda conseguir con el implante, habrá que terminar lo que sería la rehabilitación del implante haciendo un trabajo conjunto de los 2 oídos,
porque la persona al inicio se le pide que no use el audífono contralateral para potenciar y desarrollar al máximo el implante, pero llega un momento que dices, bueno, ahora ya está suficientemente adaptado, entonces ahora hay que, para conseguir la comunicación total, hay que usar todos los medios que estén a su alcance, con lo cual el audífono se incorpora en la habilitación, de la misma forma que con pacientes, quizá más a menudo con pacientes prelocutivos, lo que nos encontramos es que quizá la comprensión del habla no es muy buena con el implante, y lo que hacemos es una rehabilitación del implante, del habla, con lectura labial incluida. Entonces desarrollamos unas posibilidades conjuntamente, porque la persona de alguna forma también puede desarrollar la lectura labial. ¿No es un poco de lío por eso tener dos tipos de codificación distintos en cada oído? Bueno, hay que adaptarse. También es un proceso en el cual pues el mismo cerebro pues se va acostumbrando. Se tiene normalmente que ajustar también el audífono y los niveles de intensidad que recibe la información por los dos lados, ¿eh? ¿Sería más recomendable tener dos implantes cocleares entonces? ¿Perdón? ¿Que sería más recomendable tener los dos oídos? Si el oído es para implantar, a lo mejor sí, pero si lleva un audífono porque ya es lo que necesita, con dos implantes seguro que sería mejor, siempre y cuando este oído lo permitiera, claro. Gràcies. Malauradament ho hem de deixar aquí. Ha estat una sessió realment interessant. Moltes gràcies, senyora Roig, doctor Bruce, i donem pas a la següent. Gràcies.